L'espectacle és una rondalla molt coneguda, que jo de petit doncs, sempre la trobava com si li manqués alguna cosa. En aquest cas són uns músics, uns aspirants a músics, uns animals que volen ser músics, però que realment quan troben unes circumstàncies per estar bé, havent marxat de la casa que els maltractaven, doncs s'hi acomoden i s'obliden de ser músics. A mi això és com una frustració. I si tu tens uns ideals, penso que has d'anar més enllà. I el que he fet amb aquest muntatge és intentar anar més enllà. Potser no poden ser músics, però tenen unes altres qualitats que són les que intentem doncs, que desenvolupin i que el públic surti amb aquesta sensació, que hem de lluitar per allò que ens agrada.